Els escolars de la comarca també s'han sumat al Festival Internacional del Circ Ciutat de Figueres. Tot i ser un divendres marcat per la pluja, centenars d'alumnes de diferents punts de la comarca han donat vida a la segona Circavila. La concentració s'ha fet a 9:15 del matí a la plaça Catalunya. Molts d'aquests escolars anaven molt ben caracteritzats. Cares pintades, jocs de malabars, disfresses de pallassos, de feres, instruments de percussió fets amb materials reciclats, globus gegantins i molt confeti. La rua ha fet el seu camí per l'avinguda Vilallonga i, travessant el pas a nivell, ha anat en direcció al recinte firal per viure un assaig general dels artistes de cara a la funció nocturna. la sorra i les estrelles. No recordo si estava ple de vi. Garrafa fia de barreja